És en Joan Carles. Volia que us coneguéssiu. Ah, hola. Molt de gust. Joan Carles, ens permets un segon? El noto una mica nerviós. Això pot ser debilitat o senzillament timidesa. Et dóna la mà d'aquella manera tova, però té la mirada franca. I amb això n'hi hauria d'haver prou. A les botigues Vodafone sempre et direm el que et convé més. Aquest amb el programa de punts no et costa res. Botigues Vodafone, sincerament teus. És el teu moment. És Vodafone. No se separa dels senyors. Encara que jo, quan tinc mal de cap, tampoc no em separo de la meva aspirina. Crec en aspirina perquè em funciona. Llegiu les instruccions d'aquest medicament i consulteu el farmacèutic. La pell del teu petit per fi està protegida de la humitat. El nou Dodot Activity absorbeix instantàniament el pipí i allunya la humitat del culet del teu petit. Dodot Activity, la humitat ja és història. Musel, Musel, Relegreny para ducha. Musel, Musel, Relegreny para baño. Musel, un producte de greny. 5 minuts per la visita. Micralax és un microenema d'acció directa. Ràpid i higiènic contra el restrenyiment ocasional. Amb Micralax estic tranquil·la. Llegiu les instruccions d'aquest medicament i consulteu el farmacèutic. Avui et descobrirem una nova forma d'ensenyament que reforça el treball en equip. No han de fer un examen i contestar, sinó que han de fer un vídeo. És més engrescador. Les relacions dels primats poden ser una bona referència per saber com som. Que aquí se parte de otra especie. El hacer luego tú el paralelismo es mucho más amable. Ahora hablamos más que antes. El producto final sea un poquito de cada compañero. Tan monos com nosaltres. 30 minuts a TV3, aquesta nit. Si per ara no estàs disposada a prendre mesures dràstiques, prova la nova Olay Regeneris 3 àrees de cuidados intensivos. Amb la màxima concentració de pentapèptids d'Olay, t'ajudarà a aconseguir una pell visiblement més jove en el contorn d'ulls, l'oval facial i el coll. Per a les 3 zones més difícils de tractar, Regeneris 3 áreas de cuidados intensivos. Hasta ahora, solo unos pocos tenían Disney Channel. Ahora Disney Channel por fin es para todos. Porque ya llega a tu casa a través de la TDT. Ya todos podemos ver las mejores series. ¡Todo! Y divertirnos con todas las estrellas de Camp Rock. ¡Toda! Mientras disfrutamos como nunca de la televisión que queremos todos. ¡Todo! Por fin, para todos, Disney Channel. Ahora en TDT. L'exposició constant a l'aire condicionat et pot irritar la gola. Per molts anys, per molts anys. Per molts anys, El primer símptoma de molèsties de coll, passa't a Strepsils, un medicament eficaç que calma les irritacions de gola. Per molts anys, per molts anys. Strepsils, primers auxilis per a les irritacions de gola. Llegiu les instruccions d'aquest medicament i consulteu el farmacèutic. El color que mejor me va. Los dorados deliciosos de la nueva colección Garnier Nutris. Dorados irresistibles, brillantes. Colección dorados deliciosos de Garnier Nutris. Garnier. Cada vegada hi ha més gent que es passa a Eroski Mòbil, perquè mentre altres operadors et cobren quotes per tot, amb Eroski Mòbil només pagues per l'estona que parles. Atenció! Alta? 0 euros. Consum mínim? 0 euros. Establiment de trucada? 0 euros. Més clar que l'aigua. Passa't a Eroski Mòbil amb targeta o contracte. I paga només per l'estona que parles. Eroski, amb tu. Boss Pure, the new fragrance from Boss. Adeu a la programació que ens tracta com si tots fóssim iguals. Hola a la televisió en què tots hi troben el que volen. Hola Digital Plus, la tele que volies i que ja pots tenir per menys d'1 euro al dia. I ara, a més, et regalem el mòdul temàtic que vulguis. Digital Plus, posa un plus a la teva vida. Si ya nadie quiere estar en tu jardín, es por culpa de la fosa séptica. ¡Qué peste, qué peste, qué peste! VCnet Fosas Sépticas. Una bolsita a la semana en el inodoro evita que los malos olores invadan tu casa. VCnet Fosas Sépticas. Basta de malos olores. Delgadito, ellos no quieren tus besos. Delgadito, ellos no quieren tus besos. Nou Gran Capitán Light. El primer semicurat amb què baixar no baixes, però tampoc no puges. Gran Capitán Light, el sabor de sempre, ara amb menys calories.
A diferència de la Maria, ella encara no ha descobert el seu costat pantent. I elles, tampoc. ちゃちゃーん、最新型でドイツ祭だよ。先に私に相談してよ。でも、タケさんに入るよ。フォーク用の第3トレイもついてるよ。フォーク Nous rentavaixelles Bosch amb tercera safata per a coberts. I cap molt més. Bosch, innovació per a la teva vida. Viu l'aventura Estrelles! En vols? Jo sí. Estrelles al poder! Ara veuràs les estrelles! Prenem? Estrelles amb molta llet i autèntica xocolata. Estrelles al poder! És molt fàcil descobrir la calç a l'aigua. Pel gust. Per la manera com et deixa els cabells. Imagina't la roba i la rentadora. La calç s'acumula a la rentadora i provoca danys irreparables. Calgon neutralitza la calç i evita incrustacions. La rentadora et funcionarà millor i aconseguiràs millors resultats. Calç? Qui ha dit calç? L'únic recomanat. Els ullets del pare i la pell suau de Johnson's Baby gràcies a Soft Lotion. L'única loció amb oli Johnson's Baby. Soft Lotion. Pell suau de nadó per menuts i no tan menuts. A vegades, necessites una petita empenta per deixar de fulla maig 3. Fins que descobreixes Gillette Fusion Power. 5 fulles disposades més juntes entre si ajuden a reduir la pressió i proporcionen una sensació de menor irritació. Passa't a Gillette Fusion Power, l'afaitada més còmoda de Gillette. Et reptem a escollir el nou Gillette Future Champion. Entra a la web i vota. N'hi ha molts que viuen entre nosaltres. Mira'ls caminar per la ciutat com si no s'adonessin de les seves qualitats. Són éssers especials que poden fer coses impossibles per la resta. Tu en notaràs la presència perquè s'estan entre nosaltres, al teu costat. Fresc i eficaç. Suau i eficaç. Agradable i eficaç. Així és el col·lutori de laboratoris Láser, sense el qual he desenvolupat clínicament per actuar contra la placa bacteriana sense provocar sequedat ni tacar les dents. Perquè per a Láser, la teva boca no té secrets. Era l'amor de la mare. T'has passat, Fermí. Noves Muses La Lechera, completament irresistibles. La Lechera alimenta el teu somriure. Silipán me limpia a fondo, de grifo y hasta el bidet. Y nadie se le resiste, de ahí le viene su poder. Pruébalo en más manchas, es su poder. Más habitaciones, es su poder. Y más superficies, es su poder. Silly tiene poder, Silipán es poderoso, Silipán sí tiene poder. Els petits necessitaven una tovalloleta que els cuidés la pell. Van investigar i la van trobar. Una tovalloleta que recupera el pH de la pell i així prevé les irritacions. Estudis revisats per l'Associació Espanyola de Pediatria ho confirmen. Dodot Sensitive, les tovalloletes que cuiden. Ara també amb olis essencials. Oraldine trabaja durante toda la noche para que mis encías se mantengan jóvenes y fuertes. La noche y Oraldine cuidan mis encías. Oraldine, encías jóvenes y fuertes cada noche. Endavant. Adelante. Adelante. Por los sueños que aún nos quedan. Por los sueños que aún nos quedan. Se'ns va dir... Adelante, Por si Cristiano está por venir. Pels berberechos que estan per obrir. Endavant. Al loro. Adelante, mano. Endavant. Porque no importa la liga. La verdad es que no importa la liga. Por lo menos que este año no hagamos el pena. Com a mínim aquest any. No fem el pene. El pena. L'esport sempre ha fet gràcia, però ara li hem posat nom. Cracòvia, la selecció del Polònia. A TV3, demà a la nit, estrena. Hi ha una revolució en marxa. Milions de persones es desperten i prenen el poder. El poder d'eliminar fins a 2 vegades més placa que amb un raspall manual normal. El poder d'aconseguir una sensació de neteja professional cada dia. Oral-B, power to the people. Gaudeix al màxim de Dònuts Bombón. I prepara't pel nou Bombón Blanco.
Dònuts Bombón i Dònuts Bombón Blanco. Sent l'efecte, sent el plaer. Jo abans tenia caspa. Per sort, el dermatòleg em va recomanar fer servir HC cada dia. L'estudi realitzat per la consultora independent Dendrite certifica que 8 de cada 10 dermatòlegs recomanen HC per eliminar la caspa. Tinc els cabells cada dia més macos. I la caspa no m'ha tornat a preocupar. HC, recomanat pels experts anticaspa. Bailar. Practicar. Enseñar. Yo soy hoy lo que ella será mañana. Por eso necesitamos las mismas cosas. Algo nutritivo y sencillo. Llet, mel i fresc va de pessic. Junts es converteixen en Kinder Sándwich de leche. Funciona conmigo, funciona con ella. Kinder Sándwich de leche. Fresc, senzill i nutritiu. Nou televisor León de Nevir. El televisor que ho llegeix tot. Si encara l'estimes, tard o d'hora hauràs de parlar amb ell. Podem parlar? Què m'estàs intentant dir? Vent del Pla, a TV3, dilluns i dimarts a la nit. Ara, sorprèn-te amb Zurich Connect, perquè des de €1 al dia asseguraràs el teu cotxe. Connecta amb els experts. Zurich Connect. Hola, què tal? Comencem aquest abans informatiu parlant de la intensitat que va augmentant a mesura que avança la tarda, sobretot a l'A2 i a les comarques de Girona, no només a les variants de la Costa Brava, sinó també a l'AP7. De seguida en veurem imatges. De moment veiem aquest mapa continu de l'àrea de Girona per veure precisament això que els dèiem, la intensitat que viatja per les variants de la Costa Brava. Aquí el tenen i ens apartem perquè el vegin bé. Doncs mirin, en aquest cas, a la variant de la Costa Brava, a Santa Cristina d'Aro, ja comença la intensitat pràcticament des de Palamós i també per anar en sentit Massanet, una situació que repeteix també al llarg de l'AP7. I a l'àrea metropolitana de Barcelona parlem doncs, també d'algun punt de més intensitat, sobretot ja a l'A2, els ensenyarem imatges, a Castellolí sobretot viatja amb molta intensitat, i també a la B23 d'entrada a la ciutat de Barcelona i en algun punt de la B20. També, si s'hi fixen aquí emmarcat, a l'AP7 a Granollers, a la Roca, per un accident que s'ha produït i que està ocasionant doncs, molta intensitat per viatjar cap a la ciutat de Barcelona. Ens ho mirem amb càmeres, a través de les càmeres que ens serveix el Servei Català de Trànsit i Acesa, càmeres que ens ensenyen doncs, precisament aquest punt de la A2, com els dèiem, a Castellolí, amb intensitat de tots aquests vehicles que viatgen cap a la ciutat de Barcelona. Avancem una mica més enllà, ens n'anem fins a la B23, serien aquells vehicles que veiem a l'A2, que recull la B23 també d'entrada a la ciutat de Barcelona, i ja veuen la intensitat que hi ha en aquest punt. De moment no hi ha, però, retencions importants a la xarxa viària catalana, tret d'un punt. Aquí, el que els dèiem abans, aquesta càmera a Castelldefels, que amb el ressol ens queda força fosca, no hi ha problemes. On sí hi ha problemes, de seguida ho veurem, aquí a l'AP7 a Gelida tampoc, l'únic que a la càmera hi ha una bona tranyina, una aranyeta que ha fet feina aquest estiu, perquè vegin com va abrandant el vent aquesta tranyina a la càmera de Gelida, però això veuen que la carretera s'hi circula amb molta tranquil·litat, que és el que interessa en definitiva. On sí hi ha problemes seria potser el punt de la xarxa viària on ara mateix presenta més entrebancs, amb retencions importants de 6 quilòmetres a la Roca, a causa d'una topada, d'un accident que ha obligat a circular per un sol carril, després s'han obert els 3 carrils, però això està ocasionant molta intensitat en aquest punt, amb retencions molt importants a la Roca. Els ho dèiem ja abans, s'ha produït a pocs minuts després de les 6 i l'anterior abans que fèiem aquí a TV3 del trànsit aquesta tarda, doncs ja ho veuen.
Molta intensitat també de retruc d'aquell accident, uns quilòmetres més enllà, a Sant Celoni, si s'hi fixen, els Mossos han obert ja el transfer per utilitzar el carril addicional, però déu-n'hi-do la intensitat que baixa de les comarques de Girona. I una última imatge, la de Cabrils, l'autopista del Maresme, que avui podríem dir que és una molt bona alternativa si han de baixar de les comarques de Girona cap a Barcelona, perquè ja ho veuen que a l'AP7 va molt i molt carregada. De fet, ho ha estat de carregada al llarg de tota la tarda i això complica la circulació en molts punts de l'AP7, no només a Massanet, per la incorporació dels vehicles que venen de les variants de la Costa Brava, sinó també, com vèiem, a Sant Celoni i a la Roca. Per tant, l'autopista del Maresme ara és un bon moment perquè no presenta la intensitat que ho fa l'alternativa. Gràcies per la seva atenció. Ja saben que si hi ha res de nou, continuarem informant del trànsit al 324. Que vagi bé, fins després. Ara, sorprèn-te amb Zurich Connect, perquè des de €1.000 al dia asseguraràs el teu cotxe. Connecta amb els experts. Zurich Connect. Doncs ell era el responsable del campament dels nois i jo era la responsable